Si donen bé les enquestes, sobretot les del govern, ara haurem de veure què passa realment. Nosaltres jo crec que hem fet autocrítica en aquests anys i crec que estem en el camí adequat. Estem creixent i estem aconseguint sumar pel triomf del constitucionalisme, estem aconseguint sumar al voltant del projecte de l'Alejandro Fernández i crec que estem aconseguint connectar amb els ciutadans, tornar la il·lusió, l'esperança, perquè aconseguim la victòria d'un constitucionalisme que sigui ja l'alternativa definitiva a més tripartit i a més processisme. Nosaltres defensem un constitucionalisme sòlid i autèntic. Llavors, el que passa és que hem de veure, jo primer sempre defenso que primer s'han de produir les eleccions, s'han de veure els resultats, s'ha de veure si el Partit Popular té una veu forta i pot ser la clau de canvi, que és el que nosaltres volem i en això estem treballant. I després, més enllà d'això, el que sí m'agradaria subratllar és que hem de veure en quin PSC ens trobem, no? Si és el PSC que a Castelldefels i a Badalona no va voler sumar amb el constitucionalisme, precisament, o és el PSC que, per exemple, a Tarragona va voler pactar amb un partit constitucionalista com el Partit Popular. En matèria de sanitat crec que és dramàtic i, a més, aquesta pandèmia jo crec que ha posat al descobert moltes de les mancances que en matèria de sanitat tenim. Ara mateix estàvem aquí parlant amb els mitjans i amb la senyora Ana Pastor sobre aquesta qüestió i fèiem referència a aquestes promeses, a aquests cants de sirena que portem tants anys sentint, sobretot quan s'apropen les eleccions. Jo recordava el conseller Comín quan el 2017 feia unes declaracions, si em permet, doncs, no perquè ho he volgut citar textualment, los edificios de Juan 23 no pueden ofrecer garanties de calidad de un hospital terciario. És una situació d'emergència. Això ho va dir el 2017. Estic totalment d'acord amb aquestes declaracions. El que passa és que ja el 2016 el mateix Comín va prometre una inversió de 48 milions a Joan 23, que no es va produir. El 2019 ens prometen un Joan 23 per 2023 i ara que s'apropen les eleccions ens ho prometen per 2025. Evidentment està a favor, jo crec que no hi ha partit que estigui més a favor de l'impuls turístic, estem a favor de la creació de llocs de treball, de la inversió estrangera, de la dinamització turística complementària a la que ja tenim, patrimonial, cultural, però realment el projecte de Hard Rock crec que hi ha una falta de transparència i un excés de grans titulars del govern de la Generalitat. No? Se'n parla des de fa molt de temps, però realment no tenim més que un concepte ara mateix. No se'ns pot explicar molt bé què és el projecte de Hard Rock. Llavors, sí a l'impuls turístic, sí a la creació de llocs de treball, dinamització turística, no a la falta de transparència, no als grans titulars buits que són fum. Dels que estem més preocupats és el Partit Popular i com molt bé diu, doncs, els municipis costers, hem de pensar que Catalunya concentra el 50% ja de l'ocupació de tota Espanya, Barcelona evidentment està el número 1 del rànquing a Catalunya, però Tarragona no li segueix les passes. Precisament per aquests municipis costers on hi ha moltes persones que tenen segones residències que han aconseguit amb el seu esforç i treball i que es veuen amenaçats un dret fonamental que és el dret a la propietat privada. Llavors, primer, defensar el dret a la propietat privada que està actualment amenaçat pel govern de la Generalitat i recolzat per la Moncloa. Nosaltres proposem, serem molt ferms en defensar aquest dret a la propietat privada. Per què? Perquè és un pilar de qualsevol democràcia avançada, per començar. I què proposem? Expulsar els ocupes en 24 hores.